Can Roca de Baix, carrer Bisbe Urquinaona, 13. Masia i torre de Can Roca de Baix, també anomenada Can Creixell. La façana principal està orientada a llevant i ubicada als peus del turó del castell. Can Roca de Baix és una de les masies més antigues que s'han conservat dins del nucli urbà. El 1460, el senyor Jaume Marc d'Aramporonyà va decidir cedir els seus béns als seus vassalls de Castelldefels. En aquest document es conserven 69 declaracions que corresponien a 22 masies i una d'aquestes era Can Roca de Baix. La masia presenta una estructura irregular degut a les nombroses reformes que ha experimentat, amb successius enderrocs i ampliacions. Tot i així, es poden distingir les parts més antigues de les més modernes, gràcies a les pedres treballades de les portes i finestres. Cal destacar el contrast cromàtic exterior entre la façana i la pedra rogenca que formen les finestres. Costa Barcelona, Diputació de Barcelona, Ajuntament de Castelldefels. Castelldefels, Costa Barcelona.